Cròtec d'Òtretam a Nuxe, presó minera. Segona part. Una història d'Slegna Soroxalp. Capítol 7. Cròtec restava dempeus, seriós, un xic intrigat i rumiant sobre la nova destinació i les possibilitats que representava per a ell la seva elecció per formar part de la tripulació de Tura 006. Els superiors semblaven ignorar-lo i parlaven entre ells. El vent bufava amb força des que havia entrat a la sala del director i produïa aquella remor sobre els vidres que Cròtec reconeixeria en qualsevol lloc. Havia vist homes torturats per les ràfegues recurrents que pareixien tenir vida pròpia. De fet, 2 vigilants lipaxians de la darrera incorporació havien renunciat a la paga en la seva totalitat per poder abandonar Nuxe abans de complir el seu contracte. En fer-se un silenci aclaparador, es va girar cap als homes. El comandant Curtic s'hi va acostar. El director m'ha informat dels motius que t'han dut a Nuxe. Sembla que has tingut alguns problemes greus i reiterats en acatar ordres dels teus superiors i carcellers. Has mostrat reaccions irades i violentes amb resultats extrems. Has causat alguns morts en les teves rauxes de fúria. He vist, però, que t'han sotmès a un tractament radical de contenció d'impulsos i, segons diu el director de la presó, els resultats positius són manifestos. Doncs has arribat a vigilant d'exterior del complex. També m'han informat del teu comportament protector vers un membre OFTI de l'estació on estaves reclòs i la relació que mantenies amb els ensumadors de la central. Un detall ben curiós. Cròtec es va mantenir silenciós i expectant. De res serviria que exposés els seus arguments. Ho havia pres a cops i llavors esperava que fos el comandant qui es pronunciés. No calia que ningú li recordés el seu historial de reclusió. Més d'un cop s'havia ficat en embolics onerosos per defensar algú altre que no es podia valer per ell mateix. Una tendència que li havia resultat d'allò més cara. El comandant Curtic va caminar fins a la taula del director on estava activada una pantalla informativa. Va dedicar un moment a revisar un report i després va continuar. Mira, Cròtec, t'he escollit a tu perquè el director diu que estàs reciclat del tot i perquè en qualitat de bioform ets dels millors elements de l'explotació, molt ben adaptat a la robòtica de part del teu cos. També he considerat que, degut a les modificacions morfològiques a les que has estat sotmès, has esdevingut una mena d'andrògin que no respon als instints genitors habituals d'un mascle actiu. Ell no entenia què tenia a veure la seva capacitat reproductiva amb la missió de Tura 006 i es va decidir a intervenir. És important aquest aspecte de la meva naturalesa? Els homes van intercanviar mirades i comentaris, mentre Cròtec recordava la definició numèrica assignada quan va arribar a la planta 66. Estava segur que alguns identificadors havien canviat d'aleshores ençà. El comandant Curtic va parlar sospesant les paraules. En aquest viatge transporto una científica eminent, una terrània a la qual ja han intentat d'eliminar en 2 ocasions en trànsit i aprofitant les aturades de Tura 006 en diferents planetes. Estem arribant al final del viatge i estic preocupat per la seva seguretat. Vull algú prou fort físicament per enfrontar-se als seus enemics i prou lliure, fisiològicament, per dedicar-se a ella sense tensions genèriques. M'entens? L'entenia perfectament. Cròtec va assentir.
Feia temps que no patia aquells afanys. Ja se n'havien ocupat d'extirpar-los-hi. Ell era un notretà de 50 cicles, que no havia tingut l'oportunitat de relacionar-se amb femelles del seu planeta, tenint en compte, a més, les complexes pautes d'aparellament que requeria la societat utretana. D'altra banda, era gairebé un ancià per a molts sistemes, en alguns dels quals, com els terranis, seria una persona de 150 anys. Desconeixia si els hi havia arribat algun comentari sobre la suposada relació amb Titsei. Potser sí, i potser l'havien interpretat malament, però havia descobert que en aquell indret no hi passaven massa coses interessants, fora del treball i la rutina, i qualsevol rumor podia distreure les ments ocioses. A més, encara que no hagués tingut una limitació física, no els caldria amoïnar-se per aquell aspecte. El més important per a ell era abandonar Nuxe i ara que li oferien una oportunitat, no estava disposat a menystenir-la, menys encara per una femella terrània, uns individus que considerava poc afavorits, de caràcter insuportable i capaços de destruir el seu propi planeta. El comandant dret davant seu encara va afegir: a més, hi ha dues particularitats teves que em seran molt útils per a aquesta missió. La primera és que m'han informat que no dorms mai. Descanses, sí, i amb això sembla que en tens prou. I l'altra, sobretot, perquè el teu expedient diu que ets immune als inhibidors sensorials. Una raresa que en aquests moments afavoreix la meva elecció. Va assentir donant per bones aquelles particularitats de la seva naturalesa que el feien atractiu per incorporar-se a Tura 006. El comandant Curti va prosseguir. Havia disposat un equip de 2 tecnoforns i 2 robots per protegir la doctora. En la darrera aturada, un dels modificats, com tu, però d'origen terrani, ha caigut víctima de la malaltia, així que em cal substituir-lo. M'han informat de les teves habilitats i la disciplina que has servat en tot el temps de captiveri i servei, i estic convençut que em seràs d'utilitat. No creguis que el fet de ser un notretà et donarà avantatges, ni a tu ni a cap altre. En pujar a Tura 006, els nouvinguts rebreu unes modificacions al CRI que em permetran un control estricte fins dels vostres pensaments. El comandant Curti va intercanviar unes paraules amb el director, que li va mostrar una informació a la pantalla. Va assentir. Semblava complagut perquè li havien comunicat. Es va adreçar a ell. El teu expedient diu que has treballat a la indústria aeroespacial a Otretam, precisament a la planta on es construeixen els prestigiosos models Tura. És cert? Sí, és correcte. I era el teu pare el director d'aquella secció? Va assentir i va esperar perquè estava segur que hi hauria més preguntes sobre aquell particular. Però Curti va ser concís. Doncs és un altre factor pel qual em pots resultar útil. Coneixes bé Tura 006? N'havies viatjat en alguna? Sí, en Tura 002, de jove, com a tècnic a les ordres del comandant Orcrack. Jo estava a la sala d'oxigenació de la nau i m'encarregava de la climatització dels conreus hidropònics experimentals. Va suportar la mirada penetrant del comandant, que després de consultar la informació que tenia al seu davant, va preguntar: el comandant Orcrack era el teu oncle? Ell va confirmar amb un gest de cap, sense concedir cap més explicació. Durant uns instants, comandant i director van conversar per a ells. Revisaven l'informe, comentaven, tornaven a fer comprovacions, el miraven i recuperaven la intimitat col·loquial. Els va veure assentir. Després una encaixada de mans
i tot seguit la veu imposant de Curtic que el mirava autoritari. Si tens alguna cosa personal que et vols emportar, agafa-ho. T'espero a l'esplanada. Em seguiràs a la plataforma que estarà esperant-nos. Els altres homes ja són a Tura 006. Per la reacció del comandant Curtic, va comprendre la importància d'abandonar el planeta el més aviat possible i, responent a la instrucció, va sortir de l'estança. No li hauria de repetir 2 vegades. Nufter l'esperava. Li havia preparat el seu minso equipatge. No tenia res que no pogués deixar, però s'enduia una ampolla del licor que destil·lava Crino i un anell que l'amic li havia donat en record de l'Ípex, d'una mena de jocs atlètics que havia guanyat quan era un noi. El que realment li importava s'ho enduia amb ell. Va encaixar la mà de Nufter, que li va assenyalar a l'altra banda del pati un grup d'oftis, encapçalats per Tàneu, que l'acomiadaven vinclant el cos i somrient. El cap dels ensumadors es va posar la mà damunt el pit esquerre i va somriure. Cròtec va fer el mateix i va notar la petita deformitat que s'apreciava sota el seu gruixut vestit. No tenia el costum, però els va dedicar un somriure i un íntim desig de que algun dia poguessin abandonar aquell indret. Va sortir del recinte vidriat precedit pel comandant Curtic, que caminava apressat en direcció a la plataforma que els esperava per introduir-los a la nau. Durant el curt recorregut pel pati, la travessa del túnel d'accés i la distància fins a la nau, va rememorar la seva estada a Nuxe, les seves accions, les seves víctimes i, sobretot, els estranys amics que havia fet i que enyorava. En enfilar-se a la tarima d'enlairament, Cròtec es va girar i va contemplar aquella mena de gep cristal·lí a l'interior del qual esperaven la mort milers de condemnats. No havia tingut ocasió d'explicar la seva marxa a Tàneu, però estava convençut que Nufter ho faria. Potser els oftis celebrarien aquella oportunitat que li brindaven les circumstàncies de sortir d'allà i fer realitat el propòsit d'honorar l'afecte de Titsei. Aviat correria la veu del seu nou destí. Allò no passava gaire sovint. Hi havia poques possibilitats que el personal de la presó minera es traslladés a altres planetes, menys encara un presoner. Va tenir un pensament peregrino, que en més d'una ocasió li havia augurat la seva sortida d'aquell infern. Es va tocar la butxaca a prop del cor i va palpar l'esfera minúscula que dormitava ignorant el seu futur. La plataforma va ascendir amb celeritat, però encara va tenir temps de girar-se i veure el seu equip observant-lo. Els utretans, entre ells Ètram, amb una espurna de brillantor als ulls, potser d'enveja, va pensar. Els lipaxians se'l miraven darrere els visors dels cascs respiratoris. Alguns van alçar una mà en senyal de comiat. No havia tingut una relació molt estreta amb cap d'ells, però havien consolidat un bon grup de seguretat en el que confiaven els gestors i que era respectat per la resta de vigilants. En tancar-se la comporta de l'estructura, Cròtec va acceptar que tot havia canviat. Per fi s'allunyava de Nuxe. Heu escoltat el capítol 7è de la segona part de Nuxe, presó minera, protagonitzada per Cròtec d'Otretam, un relat d'Slegna Soroksaw.